el llac i els pèrsols màgics. A casa del llac passàvem molta gana. Només tenia una vaca magra. Un dia la vaca va deixar de fer llet. Mira què farem, pobres de nosaltres! En Jack va anar al mercat a vendre la vaca. El camí es va trobar a un home molt estrany. El camí es va trobar de pesos per la vaca. Doncs, bé, si són vallis... La mare, molt enfadada, va llençar els pesos per la finestra. On s'ha vist, fill meu? Canvia un grapat de pesos per una vaca magra. Quin noi més babau! L'endemà per a tocar per la finestra hi havia crescut una gran pesuera. Els pesos eren màgics de debò. En Jack es va enfilar a la pesuera fins a un palau d'obra. A l'ogre terrible li agradava menjar-se el llac rostit. Llac! Et menjaré, rostit! Però el llac era més espavilat i es va escoltar amb una de moneda d'or. Vena! No! El meu! Gràcies a la moneda d'or, en llac ja no... En la casa del llac ja no passaven gana, cantaven i ballaven de tan contents que estaven. La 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 la.